En Punt 2 t'ajudem a desxifrar la complexa realitat. A les 3:30 de la vesprada, el primer contacte amb la informació. Punt 2 Notícies, quan els esdeveniments estan encara oberts, perquè estan produint-se en eixos moments. Punt 2, una altra forma de narrar el dia a dia. El València no sols no va desafinar en l'òpera del futbol, sinó que va fer emmudir un dels grans tenors europeus, l'Inter de Milà. El València no sols no va desafinar en l'òpera del futbol, sinó que va fer emmudir un dels grans tenors europeus, l'Inter de Milà. Molt prop ja dels quarts de final, 2 gols imponents, el primer d'una magistral treta de falta de Villa i el segon d'una volea preciosa de David Silva, dicen molt favorable l'eliminatòria contra la bèstia negra. El Mestalla dictarà sentència. I està molt prop dels quarts de final, 2 gols imponents, el primer d'una magistral treta de falta de Villa i el segon d'una volea preciosa de Silva, deixa molt favorable l'eliminatòria contra la bèstia negra. El Mestalla dictarà sentència. El fèretre de la militar de 23 anys ja ha eixit en avió de la base militar de Herat. A Espanya està previst que arribi demà i en l'avió també viatja un dels ferits en l'atac a les tropes espanyoles. Però on s'està vivint amb intens dolor la mort de la militar és al seu poble natal. Allí està en directe Teresa Pitar. Teresa, bon dia. Com es viu en aquestes hores al poble d'Idoia? El fèretre de la militar de 23 anys ja ha eixit en avió de la base militar de Herat. A Espanya està previst que arribi demà i en l'avió també viatja un dels ferits en l'atac a les tropes espanyoles. Però on s'està vivint amb intens dolor la mort de la militar és al seu poble natal. Teresa Pitar, que està allí per ampliar esta informació. Bona vesprada, Teresa. A Vidueiro, el cel està gris i els veïns de dol en esta aldea de 9 habitants a l'interior de Lugo, tots coneixien a Idoia Rodríguez. Y me dijo, mira, cada noche me parece un día, pero bueno, ahora me llegan el 1 de marzo. Ay, por favor. A Vidueiro, el cel està gris i els veïns de dol en esta aldea de 9 habitants a l'interior de Lugo, tots coneixien a Idoia Rodríguez. Y me dijo, mira, cada noche me parece un día, pero bueno, ahora me llegan el 1 de marzo. Ay, por favor. I d'Itàlia anem cap a Brussel·les perquè allí el president de la Generalitat ha exigit avui una reunió urgent amb el president del govern espanyol per tal de demanar-li més implicació en la defensa dels cítrics. Francesc Camps i el seu homòleg murcià Ramon Luis Valcárcel han sigut els primers presidents autonòmics que s'han entrevistat amb el president del Parlament Europeu, l'alemany Hans Pöttering. Com a representants de dues comunitats molt afectades per la crisi citrícola han reclamat a Rodríguez Zapatero una política més ferma en defensa dels agricultors en ple debat sobre la reforma agrícola comunitària. Després que ahir el president espanyol minimitzara la crisi dels cítrics, Francesc Camps reclama al govern que evite la competència deslleial de països de fora de la Unió Europea. Anem a més temes. El president de la Generalitat ha exigit avui a Brussel·les una reunió urgent amb el president del govern espanyol per tal de demanar-li més implicació en la defensa dels cítrics. Francesc Camps i el seu homòleg murcià Ramon Luis Valcárcel han sigut els primers presidents autonòmics que s'han entrevistat amb el president del Parlament Europeu, l'alemany Hans Pöttering. Com a representants de dues comunitats molt afectades per la crisi citrícola, han reclamat a Rodríguez Zapatero una política més ferma en defensa dels agricultors en ple debat sobre la reforma agrícola comunitària. Després que ahir el president espanyol minimitzara la crisi dels cítrics, Francesc Camps reclama al govern que evite la competència deslleial de països de fora de la Unió Europea. Moltes gràcies, Gala. El que ara veuran és un cotxe mític. El braç D24 es va construir el 1910 als Estats Units i avui s'ha presentat a l'hemisfèric de València. Este cotxe anava a embarcar al Titanic en el segon viatge previst del famós transatlàntic. Després de moltes investigacions, l'han localitzat a França i ha passat a formar part de l'exposició sobre el Titanic que pròximament s'inaugurarà a la Ciutat de les Arts i les Ciències. Una peça única que forma part del naufragi més famós de la història. I el que ara veuran és un cotxe mític. El Bruce D24 es va construir al 1910 als Estats Units i avui s'ha presentat a l'hemisfèric de València. Este cotxe anava a embarcar al Titanic en el segon viatge previst del famós transatlàntic. Després de moltes investigacions l'han localitzat a França i ha passat a formar part de l'exposició sobre el Titanic que pròximament s'inaugurarà a la Ciutat de les Arts i les Ciències. Una peça única que forma part del naufragi més famós de la història.
Punt 2 t'ajudem a desxifrar la complexa realitat. Punt 2, una altra forma de narrar el dia a dia.